Doncs sí, la veritat és que bé, després de les dues derrotes crec que l'equip el que necessitava era els 3 punts i després ja miraríem què podem millorar. Crec que l'equip, sobretot a la segona part, va fer un pas endavant i va demostrar que estàvem aquí a la Nova Creu Alta i que érem el Sabadell i que havíem de guanyar aquell partit i bé, la veritat és que l'equip ha respost molt bé. Sí, al final ells, i sobretot a la primera part, van tenir dos, que sí que van ser clares. Nosaltres també vam tenir la de Marcos a la primera part i ara la segona part vam tenir més, jo crec que en vam tenir més nosaltres i com bé dius, portàvem partits defensant molt bé i al final per errors individuals ens acabàvem fent el gol i l'altre dia jo crec que no va ser més per mèrit seu de dos contraatacs que van fer molt bé i bé, per sort Hortolà va parar una, l'altra va anar fora i vam poder aconseguir la porteria 0. Bé, sí que des de dins dèiem que havíem de guanyar sí o sí, però la setmana d'entrenament hi havia els jugadors tranquils, convençuts, no hi havia una pressió molt excessiva i bé, i de fet ara amb la victòria doncs igual, jo crec que l'equip és molt regular, creu en el que estem fent i no influeix molt. Sí, la veritat és que poder aquest any hi ha més competència a totes les posicions. L'any passat poder teníem un bloc més defensiu i ens aprofitàvem els contraatacs que podien generar Pau Víctor, Alberto i Cristian allà i bé, aquest any jo crec que podem tenir molt més protagonisme en pilota i això fa que després hi hagi més espais a darrere i puguin tenir més ocasions. La veritat, com més competència hi hagi, millor serà per tots. Bé, jo crec que em trobo més còmode de 5. Al final jo crec que qualsevol central si pot intentar tapar el mínim espai el beneficia a ell. Jo crec que tothom està d'acord amb això i bé, la veritat és que de 5 puc ajudar molt més també als altres, puc anar més a la disputa i bé, em sento molt còmode. Sí, ens diu que aquesta categoria té això, que has d'estar atent als 90 minuts, que ni un Depor es pot confiar i bé, serà un equip que ens posarà les coses difícils, que haurem d'estar atents també un altre cop a les vigilàncies i bé, esperem poder quedar en aquesta segona victòria que ens aniria molt bé. Sí, jo penso que sí, crec que ho defineixes molt bé, que ha sigut excessiu, tant la pretemporada, ja va començar una mica el rum-rum al principi. Bé, jo crec que ens hem d'exigir perquè som el Sabadell, crec que hi ha un equip que farà una molt bona temporada, però bé, hem de veure el passat, hem de veure d'on venim, que tots els principis són complicats, però bé, crec que ara ja l'equip agafarà un altre rumb i bé, crec que competirem molt bé. Sí, jo la veritat que animo a tota l'afició que pugui venir, al final, com dius tu, és un bon horari, el diumenge a les 5, crec que bé, que venim d'una bona victòria, vull dir, hauria de ser un motiu més que suficient perquè s'animessin i la veritat és que nosaltres notem molt com ve afició i estem encantats que ojalà puguin venir a aquest partit. Doncs sí, com bé dius, l'any passat solament va ser el meu primer any d'adaptació en aquesta categoria, la veritat que és molt complicada i bé, vaig tenir la sort d'estar en el moment indicat i poder competir bé i sí que aquest any m'ho agafo segurament amb una mica més de responsabilitat i bé, de moment agrair la confiança al míster i esperem que sigui molt més partits amb el Sabadell. Bé, jo crec que no hi ha hagut un objectiu molt clar, jo crec que tothom dona per suposat la permanència, tot i que no ens podem equivocar, però sí que és veritat que aquest any hauríem de fer un passet més endavant. Estem a jornada 6, no sé, jo crec que d'aquí 7-8 jornades ja començarem a veure com queda la classificació. Com bé dius, ara estem a 3 del play-off i a 2 del descens. Important aquesta primera volta intentar sumar màxim de punts per després ja definir l'objectiu. Sí, jo crec que bé, sobretot els equips poder més veterans practiquen un joc més de defensar més amb el típic 4-4-2, tancats a darrere i esperar alguna contra o
poder tenir algun jugador molt diferencial que et pot marcar després de falta o de córner o una jugada aïllada. I bé, doncs nosaltres ens toca corregir sobretot això, intentar estar més junts i intentar encaixar menys, que ens donarà més victòries. Doncs igual, jo crec que ens trobem amb el 4-4-2 també, el clàssic de la categoria, i bé, crec que serà un partit que nosaltres tindrem la pilota i serem protagonistes, i com bé dic, haurem d'estar molt atents a les vigilàncies, com li va passar al Depor, que al final els últims minuts van acabar amb la derrota. Home, depenent del resultat, no? Clar, si el gol ens dona la victòria, doncs segurament el gol que és molt emocionant, no? Com bé ja vaig poder marcar el dia de l'Osasuna, doncs poder marcar un gol a la nova Creu Alta.